Sí? Ara, no? Sí? Nos sentamos todas y todos. Per favor, tomen... Mos assentem? Sí? A continuació, els membres de l'equip municipal de l'Ajuntament de la Nucia i el director general de l'IBAG van a fer la cloenda de l'Infòrum 2025. Moltes gràcies. Hola, sí que va. Res, vos done simplement agrair en la taula i donar ara peu a don Pedro, a Sergio, regidor d'Esports, l'amo de tot això. Maria Jesús ja la coneixeu, que és la regidora de Joventut. Bueno, és d'Esports i més coses, Joventut i moltes més coses. I Pedro Lloret, que és primer tenent alcalde, que vol dirigir-nos unes paraules. Moltes gràcies, Vicent. Bon dia, benvinguts al meu poble. Benvinguts a la Nucia. Jo, en nom de l'alcalde, el primer que tinc que fer és donar-vos l'enhorabona, les felicitacions de lo bé que ho feu i de la importància que té estos fòrums de la joventut. I dir-vos que el poble de la Nucia podria ser un exemple de lo que aneu a tratar o heu tratat així. Totes les administracions treballant en pro de la joventut i en la formació de les nostres joves, que per a nosaltres és fundamental, importantíssima. Per exemple, no sé, si parlem d'educació, últimament puc dir-vos que en l'any 95 havien així 325 alumnes i un col·legi de la República, que estava a punt de caure. En aquests moments n'hi ha, si no m'enganya el regidor m'ho dirà, 4.000 alumnes. 3 col·legis d'infantil i primària, 2 col·legis privats, 2 instituts, oficis, bresols, educació d'adults, 2 universitats. És a dir, que això significa formació. Això significa el preparar-te per la vida, perquè si alguna cosa ens iguala és la formació, és l'educació. I en temps de joventut, fonamental i imprescindible. Després tenim altres administracions com la cultura. La cultura, per exemple, tenim la possibilitat d'adquirir i de formar-se en 14 escoles i és una formació integral la que duem al final, gràcies a l'esport també, que es poden practicar 56 esports en la Nucia. És el nivell més alt que es pot aconseguir. I així podria estar parlant-vos sobretot del meu poble, que no em cansaria mai, però vosaltres sí que vos cansaríeu, per supost. Per tant, en nom de l'alcalde, en nom de tota la corporació, vull felicitar-vos i animar-vos a seguir en aquesta estratègia que esteu fent per aconseguir que els nostres joves, que és una joventut molt ben formada, diguen el que diguen, la millor de tots els temps. Jo he sigut professor quasi 40 anys i ho sé molt bé. La formació que es du avui en dia és la millor i el que tenim que procurar és perfilar-la, arreglar-la i donar-la a conèixer. Moltes gràcies i benvinguts al poble de la Nucia. Moltes gràcies, don Pedro. La veritat és que hem estat, ahir vam tindre el plaer de visitar el poble, crec que ens va agradar a tots, a mi sobretot, perquè també és el meu poble, i vam veure, ens van posar el vídeo de tot allò que s'ha fet i que està fent-se en la ciutat esportiva, i lògicament l'esport està adreçat a la joventut en gran mesura,
i crec que bueno, me van quedar en la boca oberta. Res, jo per clausurar, per tancar un poc estos 2 dies, vull començar en els agraïments, igual que vaig començar ahir, agrair a les regidories i a l'Ajuntament de la Nucia el que s'hagin prestat aquestes instal·lacions. Hem pogut comprovar que han sigut instal·lacions que ens han rebut en els braços oberts, que han estat molt còmodes, que han cobert totes les expectatives que teníem i les necessitats que teníem. Agrair també a l'equip d'ADA, que ens ha tingut, i a ADA, que ens ha tingut, i als músics també, que ahir va ser un poc disruptiu el tema, que ens ha tingut entretinguts i en el cabet a la faena i treballant estos 2 dies. Agrair sobretot a l'equip de l'IBAG el poder arribar fins ací en un document com el que han dut. Jo crec que ja en algun moment s'ha posat en valor, però jo volia fer-ho des d'ací. És un document que a pesar de que l'hem treballat, que li hem donat voltes, que tal, jo trobo que s'ha després de tot allò que heu comentat que no anem mal encaminats, que és un document que en les línies bàsiques i les línies generals està prou ben encarat, i això és gràcies a l'equip d'Anna i a l'equip de l'IBAG que hi ha darrere d'aquest document. Són moltes idees concentrades, és molt de treball de recerca de les diferents conselleries, com vos he dit antes, en aquesta interdepartamental, i la síntesi jo trobo que ha sigut prou positiva, sobretot per les taules de treball que han vist i per tot el que hem treballat. I després agrair-vos, com no, a tots vosaltres. Ja no només el que hàgiu estat ací, que això ja vol dir que creu que aquest tipus de foros són importants, sinó que més allà l'actitud ha sigut supercol·laborativa, els grups de treball han avançat una barbaritat. Jo aquest matí en les xicotetes avaluacions que hem posat damunt de la taula he vist que es treballa en un fondo, o sigui, no es treballa només en aquelles idees que es poden quedar per dalt, sinó que es treballa en un fondo. Crec que és molt important el posar també la veu en cada una de les realitats, perquè també ha sorgit així que cada un té la seva vivència, la seva realitat, i tot això aporta, perquè no ens enganyem que l'estratègia 2030 va adreçada a tots els joves de la comunitat valenciana, i tots els joves són tots els joves. És aquest 1% que tenim en un racó al que tenim que donar-li suport també, i és el 99% que podem veure, o el 30% que ens escapa de no sé què, vull dir, són tots i cada un d'ells. Jo crec que el treball que s'ha fet així aquests 2 dies serà superpositiu. També és de veres que ens doneu una càrrega de treball prou important, i això la veritat és que està bé, perquè a més ens anem d'ací en les piles prou carregades i en un xorro de titulars que si encara estan ahí ara passaré i les veuré detingudament perquè m'ha agradat prou aquesta última dinàmica. Així que res, jo sí que vos demanaria un fort aplaudiment, però per a tots vosaltres, sobretot. Moltes gràcies. Perquè la vida de vegades és un tràmit que et fa sentir com en un escape room i els teus plans es queden en res perquè el teu cotxe és un patinet elèctric. Eixes beques i ajudes que hi són, però que ningú t'explica com enxampar-les, mentre el teu cap navega entre les fake news i el burnout. Serà dur no ve amb manual, però sí amb un botó d'ajuda. l'IBAG. No és que vagin a fer-ho per tu, és que venen a fer-ho amb tu. Com? Amb l'Estratègia Valenciana de Joventut 2030, que naix del que ens passa així fora o més enllà dels despatxos, amb 300 i moltes mesures pensades perquè el nostre futur comenci a ser un present. 5 eixos, 37 àmbits, 110 objectius. Sona tècnic, però en el fons va d'una cosa molt simple, que passar de pantalla no significa fer-ho tot sol. Lo de hacerse mayor suena bien, hasta que te toca hacerlo de verdad.
y descubres que no hay vídeo de TikTok que te lo explique, ni nadie que te diga por dónde hay que tirar. Porque la vida a veces es un trámite que te hace sentir en un escape room y tus planes se quedan en nada porque tu coche es un patinete eléctrico. Esas becas y ayudas que están ahí, pero que nadie te cuenta cómo pillarlas, y mientras tu cabeza navega entre las fake news y el burnout. Ser adulto no viene con manual, pero sí con un botón de ayuda. El IBAG. No es que vayan a hacerlo por ti, es que vienen a hacerlo contigo. ¿Cómo? Con la Estrategia Valenciana de Juventud 2030, que nace de lo que nos pasa ahí fuera, más allá de los despachos, con 300 muchas medidas pensadas para que nuestro futuro empiece a ser un presente. 5 ejes, 37 ámbitos, 110 objetivos. Suena técnico, pero en el fondo va de algo muy simple, que pasar de pantalla no significa hacerlo solo. Y la jornada de ayer, si no lo habéis hecho todavía, ¿sí? Simplemente eso, tomar la palabra para deciros esto último. Ay, perdón. Que hagáis las evaluaciones que tenéis en la charcha, ya sabéis el link. Y nada, pues abrazo a todos y damos por concluido el Inforum 2025. Muchas gracias a todos.